Quan es fa l'avaluació energètica d'un edifici, un dels elements que es comproven és l'energia reactiva. Sabem que és dolenta, suposarà una despesa extra pel client i per tant s'ha de compensar. Normalment ho farem instal·lant una bateria de condensadors. Però la qüestió és, quins problemes causa l'energia reactiva? Per què es produeix? Sempre l'hem de compensar? Si la compensem representa un benefici ambiental o només econòmic? En aquest capítol donarem resposta a aquestes preguntes. L'energia reactiva es produeix quan tenim motors, ascensors, bombes, fluorescents o qualsevol aparell que tingui una bobina o un condensador. Imaginem que en un circuit tancat tan sols hi tenim una resistència. En aquest cas, la tensió i la intensitat estarien en fase. Multipliquem tensió per la intensitat i si són valors positius, sempre dona positiu. I multiplicar negatiu per negatiu també dona positiu. Llavors, la potència aparent, la que entrega la xarxa, es converteix íntegrament en potència activa. Sempre tenim valors positius. Ara imaginem un cas en el que la tensió i la intensitat estan desfasades. En aquest cas, la potència a vegades agafa valors negatius. Positiu per negatiu dona un valor negatiu. Aquest desfasament el pot provocar, per exemple, una bobina. Si tenim un ventilador, té un motor que té una bobina, per tant, aquesta és la que provoca aquest canvi, aquest desfasament entre tensió i intensitat. Això fa que en determinats moments estem retornant energia a la xarxa. Aquesta energia que retornem s'anomena reactiva. És una energia que no es pot aprofitar, no la podem convertir en energia útil. Si tenim un aparell que necessita 500 watts de potència, la potència activa serà 500 watts, però si hi ha reactiva, la potència aparent anirà creixent. El triangle de potències ens indica la relació entre potència activa, reactiva i aparent. La companyia subministradora ens cobrarà per aquests 500 watts que estem consumint, però la potència reactiva que estem retornant a la xarxa la comptabilitzarà i també ens la cobrarà. Per què? Doncs perquè està transportant corrent que no li serveix per res. Els cables han de transportar la part útil i la part inútil. La companyia es veu obligada a sobredimensionar les seves instal·lacions, té més risc de patir caigudes de tensió i té més pèrdues en la distribució de l'electricitat. Als habitatges, com que genera poca reactiva, no es comptabilitza i per tant tampoc es penalitza. Però en consumidors més importants gairebé sempre es té en compte a la factura elèctrica. Per tant, injectar el mínim d'energia reactiva a la xarxa suposarà un bon estalvi econòmic. L'energia reactiva també pot suposar un problema pel client perquè si n'hi ha una quantitat considerable, baixarà la potència de la instal·lació. Per tant, l'estarà obligant a tenir una potència contractada major. Amb un analitzador de xarxa elèctrica es poden mesurar aquests valors i podem veure quin és el factor de potència de la instal·lació. El factor de potència és la relació entre la potència activa i l'aparent. Si aquest valor està per sota de 0,95, normalment es cobrarà el recàrrec per reactiva. La solució és instal·lar una bateria de condensadors. Aquesta instal·lació és diferent en cada cas, per tant s'ha de dimensionar segons les necessitats de cada instal·lació. És raonable plantejar-se si compensar l'energia reactiva representa un benefici ambiental o si tan sols es tracta d'un estalvi econòmic. La resposta és que sí. Representa un benefici ambiental compensar la reactiva, però no perquè estigui reduint la factura. Si un aparell consumeix 1 quilowatt per estar funcionant durant una hora, consumirà el mateix amb reactiva o sense, i la companyia ens cobrarà aquest quilowatt-hora, independentment de la reactiva que tinguem. Però recordeu que si hi ha més tensió perquè els clients estan injectant energia reactiva a la xarxa, la companyia ha de sobredimensionar les seves instal·lacions i a més tindrà més pèrdues en la distribució de l'electricitat. Per tant, a efectes pràctics, compensar la reactiva sí que porta un cert benefici ambiental, tot i que no es comptabilitza en les emissions de CO2 associades al consum de l'edifici. Si reduïm el consum d'un edifici canviant làmpades, el client paga menys diners per l'electricitat i comptabilitza menys emissions de CO2 associades a l'activitat d'aquest edifici. En canvi, amb una bateria de condensadors que compensin la reactiva, només estalvia diners. L'impacte ambiental associat a l'edifici no varia, tot i que sabem que a nivell global sí que hi ha una certa millora ambiental. En un habitatge no hauríem de proposar mai instal·lar una bateria de condensadors, sigui la que sigui la nostra instal·lació. Quan tenim, per exemple, ventiladors i fluorescents engegats, podria corregir el factor de potència, però quan els apaguem, el descompensarem per l'altre costat. Per tant, seguiríem generant reactiva en algun moment o altre. Consulta els impactes ambientals amb el programa d'AppCons.